Parivitta Trikonasana. Aquesta postura, una intensa torsió que parteix de les cames. Girem bé el peu de darrere, el peu esquerre, per poder girar tota la pelvis, tot el tronc, i creem un gir passant la mà esquerra, si pot ser a l'exterior del peu dret, si no a l'interior. Podem fer servir un suport, un totxo, una caixa, una cadira. Quan hem posat la mà en aquest suport, mirem de portar l'engonal extern de la cama del davant ben enrere i trepitjar el taló extern del peu del darrere amb força per estirar bé la cama del darrere. Inspirem, pugem i entrem a l'altre costat fent exactament el mateix, girant el peu del darrere, en aquest cas el peu dret, girant-lo ben endintre per poder pressionar el taló extern, per poder girar bé la pelvis cap a l'esquerra i finalment el tronc. El suportar la mà ens permet de portar l'engonal extern ben enrere i crear aquest gir amb la zona lumbar.